Una explosió simulada al bar del camp de futbol de Vilatenim ha donat inici a l'exercici de validació del Pla d'Emergències de la Fundació Salut Empordà, que ha mobilitzat més de 200 persones. Ha estat el segon simulacre més important en nombre de ferits de les comarques de Girona. En total hem atès 89 ferits. D'aquests 89 ferits, 7 han sigut èxitos, malalts que estaven morts, 6 ja estaven morts a l'arribada dels equips d'emergència i un ferit que estava gravíssim, doncs, amb el context mentre se l'estava tractant, doncs, ha acabat morint-se. Per tant, 7 ferits morts. Hem atès 8 ferits molt greus, ferits que nosaltres diem ferits de color vermell, ferits que estan en estat crític. D'aquests, 2 s'han traslladat amb helicòpter a la Vall d'Hebron, un l'ha traslladat a l'helicòpter del SAMU de França i l'altre a l'helicòpter de bombers, i un tercer ferit amb un traumatisme cranial molt greu que l'ha traslladat a l'helicòpter de Girona al Trueta de Girona. Els altres 5 malalts greus han sigut traslladats a l'Hospital de Figueres amb equips terrestres, amb equips medicalitzats terrestres. La primera és que el simulacre s'ha fet en temps real, és a dir, que les unitats han anat arribant al lloc de l'incident com si sortissin del lloc on estan treballant habitualment, i això doncs, ja fa una mica més difícil el simulacre perquè fa que no en el mateix moment tinguis tots els equips necessaris per poder començar a treballar. Han participat per Mossos d'Esquadra 15 efectius amb suport regional, i per el que fa a Guàrdia Urbana eren 6 efectius, que podeu pensar que potser són pocs efectius, però el que s'ha fet és fer el simulacre el més real possible, que seria la gent que efectivament hi havia de servei en aquell moment. Si érem capaços de tenir una mica, sobretot, no tenir cap repercussió sobre les urgències que tenen i venen i continuaven vinguent habitualment, és a dir, nosaltres avui hem atès totes les víctimes del simulacre i, sobretot, hem tingut tota la cura possible de que no hi hagués cap repercussió des del punt de vista assistencial amb totes les víctimes que venen i venien avui reals. Nosaltres hem posat avui en pràctica aquest simulacre per validar el nostre pla de catàstrofes extern, però també alhora el nostre pla de catàstrofes extern està inclòs dintre del pla de catàstrofes que n'hi ha tant a la ciutat com a la comarca. I aquí intervenen no només els sanitaris, sinó tots els cossos de seguretats i tots aquells que hi poden ajudar i que hi són. I en aquest sentit que ha sigut per validar també aquesta coordinació que ha estat francament bona. Penseu que estem parlant pràcticament unes 180 persones o cap a 200 persones que en global han participat en tot aquest acte, sense comptar els mitjans de comunicació, que llavors serien 220, ben bé, però que probablement això ha sigut a títol totalment voluntari. L'any 99 es va validar l'anterior pla d'emergències de l'Hospital de Figueres. Aproximadament d'aquí a 2 anys caldrà fer un nou simulacre per l'adaptació del pla d'emergències als nous espais de la Fundació que actualment es troben en construcció.